En temps complexos, les nostres empreses no s'aturen, multipliquen l'esforç i vencen les adversitats. El teixit industrial valencià està armat amb una ADN combativa i gens conformista, amb un capital humà qualificat i amb valors. Un mapa industrial que cosim de nord a sud. El taulell de Castelló, digitalitzat i exportador. El tèxtil i la cosmètica de les comarques centrals, resilients a la crisi i sempre emergents, com ara l'agroalimentari i el biotecnològic, la pedra i el marbre del Vinalopó, sempre alerta a les exigències dels mercats exteriors. El nostre calcer encisa tot el planeta amb un disseny exclusiu i el joguet de la Foia de Castalla innova i es readapta als usos i tendències del moment, perquè el que és nostre és el millor. Fem economia, fem econovida. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana, tots a una veu.